Els tècnics i el regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, acompanyats per representants del Consorci d'Aigües de la Costa Brava Nord, han visitat les obres de l'ultrafiltradora que s'està construint al Parc del Trabuc i que ha de servir per garantir l'aigua de boca als municipis de la costa empordanesa en cas de sequera extrema. Sí, ja es va posar la base de formigó, la llosa de formigó. Ara estan posant tota la maquinària. En principi, bueno, jo estic una mica sorprès perquè originari el que ens van dir és que hi anaven només 4 contenidors, tipus aquests dels vaixells, i realment hi va més maquinari, hi van els contenidors, hi van 2 dipòsits grossos i després hi van unes filtradores, o unes, el primer procés, diguem, del filtratge, que són uns dipòsits petits, més petits, de color blau, que aniran coberts amb una... aniran coberts, diguem, no tapats, però sí coberts per protegir-los de l'aigua i de la llum del sol, i bueno, van avançant. Llavors, tampoc ens havien dit que davant hi aniria una espècie de carril per poder fer el manteniment d'aquesta instal·lació, però bueno, més o menys ja és, aproximadament ja és el que comptàvem. Com que la instal·lació es troba en una zona verda, des de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries s'ha sol·licitat trobar la manera de reduir-ne l'impacte visual. Sí, hem demanat, a veure, allò té un impacte visual notable a la zona aquella, i llavors, tot i que la parcel·la allà on s'està fent això és una parcel·la destinada a equipaments per a instal·lacions hidràuliques, o alguna cosa, un nom així semblant a aquest. Llavors ja s'està fent dins del lloc que toca, però l'impacte visual és notable i llavors el que hem demanat és fer una vora de xipresos o de tuies tot vol per tapar una mica l'instal·lació aquesta, que no estigui tan visible. Ells només comptaven posar-hi el que és el talús d'entrada, posar-hi gespa o herba, però nosaltres pensem que s'ha de tapar allò i que l'impacte visual es pugui reduir d'alguna manera. Un cop acabada l'obra de l'ultrafiltradora, tocarà iniciar el procés per instal·lar la dessaladora, que ja es va anunciar que també aniria a Empúria Brava. A veure, ara es farà l'ultrafiltradora. No sé si ja tenen resolt com portar l'aigua fins aquí. És un tema de la Diputació. Llavors, el següent que toca és les dessaladores que s'havien de posar o s'han de posar davant de mar. Aquestes són ultrafiltradores per a aigües residuals o per regenerar aigües residuals, i llavors hi ha unes dessaladores. Estem mirant que trobin un emplaçament alternatiu, perquè a mi no m'agrada que es posin en el passeig marítim allà a tocar la desembocadura de la Muga. No, a mi, l'equip de govern no ens agrada. Llavors hem demanat un emplaçament alternatiu i s'està treballant amb això. Sembla ser que, que és possible fer-ho, eh? No dic pas que s'acabi aconseguint, però probablement es podrà evitar posar-la en allà, que també tindrà un impacte visual i de soroll notable. A la visita d'obres amb el Consorci, que és l'ens responsable de l'actuació, no s'ha concretat cap data de posada en funcionament ni de l'ultrafiltradora ni de la dessaladora, però el que està clar és que hauria de ser abans de l'estiu per evitar problemes amb el subministrament d'aigua de boca als municipis turístics de la Costa Brava Nord.